En el marc del Som Estiu i Sons del Temps, la Seu d'Egre ha estat l'escenari del concert del grup eslové Sant Stanislav Gelschoir. Es tracta d'un dels 5 cors del diòcesan clàssic al Gymnasium de Ljubljana. Les cantaires tenen edats compreses entre els 16 i els 19 anys. Un terç del cor es renova cada any perquè una part de les seves cantaires finalitzen els estudis secundaris. El cor ha ofert un repertori versàtil barrejant el més clàssic i universal, el tradicional eslové, passant per estils contemporanis com el pop o el tradicional d'altres cultures. El públic assistent ha pogut també escoltar l'estrena d'obres de compositors com ara Mocnik i Kopi. El cor eslové ha estat guardonat amb nombrosos premis internacionals. A més, ha registrat 2 CDs i diverses peces per a Ràdio Eslovènia. La presència de Sant Stanislav Gelschoir a Terrassa forma part també de l'11è Simposi Mundial de Música Coral. És la primera vegada que se celebra a Catalunya i a l'Estat espanyol un esdeveniment que reuneix unes 2.000 persones arribades dels 5 continents. Del 22 al 29 de juliol, diferents espais de Catalunya acullen concerts de molt alt nivell, que són un aparador del cant coral més actual i de les noves tendències. D'altra banda, 3 formacions corals de Terrassa i una de Matadepera van participar aquest dimecres en el concert de la Basílica de la Sagrada Família de Barcelona, un dels més destacats del simposi. Es tracta de l'agrupació Coral Matadepera, Cor Montserrat, Coral Nova Egre i Massa Corals.